3, 2, 1, ja! Urdia Mola des de Tuixén l'Avança. Que millor que esquiar a casa. Tuixén l'Avança. Ha arrencat la temporada de forma excepcional. A Tuixén l'Avança. És l'enveja de moltes. I l'estació de Tuixén l'Avança acull aquest cap de setmana el campionat d'Espanya d'esquí de fons. Les condicions excel·lents que hi ha aquí a Tuixén l'Avança. Tuixén l'Avança ha acollit els campionats d'Espanya d'esquí de fons. Esta setmana en Tuixén l'Avança. Està bé, eh? Sí. Tuixén l'Avança, com a... Disfrutant de la neu que hi ha amb aquesta temporada aquí a Tuixén. Hem tingut la sort que ha vingut de Llevant. Tuixén l'Avança. Pretemporada fent l'esquí de fons i aquí a Tuixén. Poques coses que combinen tan bien con el sol como la nieve. Por ejemplo, la que os podéis encontrar en la estación de Tuixén l'Avança. A la Tossa Pelada, cap a dalt, a caminar. 35 aniversari de l'estació d'esquí. Són les millors pistes d'esquí de tot Catalunya. És l'enveja de moltes. Si tu enfrontes la vida amb un somriure, doncs la vida també et somriurà a tu.